del Futbol Club Barcelona avui a la Roca. Veurem imatges des de l'autocar. Això no ho ha vist ningú. Això només ho han vist Barça TV. els campions. I Barça TV. Alexander Gleb fent fotografies. I Dani Alves. Ell volia ser campió d'Europa, Eduard, ho va dir, i avui ha fet realitat el seu somni. Déu-n'hi-do, Colom, la plaça de Colom. Imatges en directe, Eduard, de l'estadi, de les grades, i imatges del que ha succeït aquesta tarda a la Rua, a dins l'autocar. Ja en té una, es diu Henry. Ja en té una, que era el que li faltava a Thierry Henry. Estem a dalt de l'autocar, no hi ha estat ningú, només els jugadors i la càmera Barça TV. I hem vist com una pancarta anava corrent uns aficionats per dir gràcies Barça. Agraïda l'afició barcelonista per aquesta gran temporada que ens han deixat els homes que entrena Pep Guardiola. Parlàvem de Thierry Henry, de ben segur avui un dels homes més feliços de la plantilla. Tenia pendent aquest títol, el francès. Quina trajectòria futbolística. Arribava a segona temporada al Futbol Club Barcelona i aconsegueix el que li faltava. Va perdre aquella final de París amb l'Arsenal i ahir va poder aixecar la Lliga de Campions. Per tant, ja ho té tot. Thierry Henry ho ha guanyat tot. Èxits també amb la selecció francesa, de la qual també n'és el màxim golejador. I per fi Henry, feliç avui amb aquesta Lliga de Campions. Marc Muniesa, quin regal li ha fet Guardiola al jove central del Futbol Club Barcelona, i Andrés Iniesta. El que dèiem, avui per fi l'equip que s'ha relaxat i que pot relaxar-se i gaudir d'aquesta festa. Continua la festa a l'estadi. És que, Eduard, les paraules, les imatges ja són